Bon vespre a tothom. El programa d'avui tractarà de la percussió. La percussió és molt extensa, cobreix els següents instruments dividits en dos grups. Els instruments de sonidor determinat i els instruments de sonidor indeterminat. Els instruments de sonidor determinat són els que produeixen notes o melodies i són els següents. De làmines, xilofon, la marimba, en els quals les làmines són d'una manera especial, el vibràfono, clockenspiel, que és el carrillon al juego a joc de timbres, i la lira. Són de làmines de metal. Després queda les campanes, o chimes, que consisteixen en els tubos de metal suspesos, els quals estan enganxats a l'alt del suport. Timbal de concert. És un recipient de coure o de fibra de vidre de forma semisfèrica cobert amb un parche de plàstic i un aro amb tornillos que serveixen per tensar o destensar el parche, segons la afinació. Les orquestres clàssiques empleen dos o tres timbals i en algunes ocasions 4. Ara, en les bandes no professionals comencen a emplear i n'usen 2 o 3. Fins aquí una petita explicació de lo que són els instruments de sonido determinat. Ara passarem a els de sonido indeterminat, que són els siguients. Caixa, bombo, platillos, pandereta, triangle, picarol, esquella, maracas, claves, temple blocks, bateria completa, sobre una bateria completa i una altra de part de darrere, en aquest cas, conga, bongos, això és bongos, cabassa, entre altres. Aquests instruments, com he dit, de sonido indeterminat, produeixen figures rítmiques, o sigui, de ritme, ritmes, fan ritmes. La caixa. La caixa consisteix en un cos que pot ser de coure, de metal, de madera o de fibra de vidre, de forma circular, més o menys ample, cobert a dalt i baix amb dues membranes o parches, subjectats per dos aros en tornillos que serveixen per tensar i destensar els parches. El parche d'alt és el percutor, que és el que se li pega, i el parche de baix és el bordoner. A la part inferior de la caixa hi ha uns alambres de C en forma de zig-zag que se diuen bordons i van subjectats a un mecanisme que se'ls atreu o se'ls apara d'esparxe per produir diferent sonido. En els bordons posats produeix aquest sonido.
i sense sabor, doncs, aquest altre diferent. Seguidament, na Cati Bell i en Pep mos interpretaran uns estudis per caixa i un ritme que es diu Son Montuno, al qual jo també m'afegiré tocant el picarol o esquella. En primer lloc serà en Pep Vallespí Salort, de 18 anys, del CUDI, Estudis Musicals, quart de solfeig, primer de percussió, estudia actualment percussió a l'Escola Municipal de Música del CUDI, ser professor de Llorenç Caspí, o sigui jo mateix, toca actualment la banda municipal de música del CUDI, amb els instruments de caixa, timbals i xilòfon, i mos interpretarà dos estudis, un per caixa sola i un altre per dues caixes, el qual es titula Estudi Introductori. En tot vosaltres, en Pep Vallespí. Seguidament presentaré a na Cati Bell Bibiloni Martí, de 40 anys, de Binissalem, resident al CUDI, estudis musicals, primer de solfeig, primer de percussió, estudia actualment percussió a l'Escola Municipal de Música del CUDI, el seu professor és Llorenç Caspí, o sigui jo mateix, toca actualment a la banda municipal del CUDI. Els instruments són caixa i bateria. L'estudi que els interpretarà serà l'estudi introductori per dues caixes. El tocaran a duo amb en Pep Vallespí. Seguidament, na Cati Bell i en Pep. Thank you.
I ara, seguidament, na Cat i Bel, en Pep i jo, interpretarem un ritme que es diu Son Montuno, ritme sud-americà. 3, 4. Programa d'avui. Bona nit i fins al pròxim programa. Moltes gràcies.